BIO2, aquest és el nom del robot humanoide creat per Eloi Ramon, un estudiant de 17 anys de Torelló, i amb el qual va aconseguir un premi l'any passat, que a partir d'avui estarà exposat al Museu de la Ciència de Barcelona. Aquest any, i per tercera vegada consecutiva, ha guanyat el mateix premi per dos treballs presentats, el projecte més perfeccionat de fabricació d'un robot i d'un ordinador quasi de nivell comercial, encara que molt difícilment programable. Jo potser que li donaria una utilització industrial, de controlar motors, de fer un procés d'una màquina que faci alguna cosa així. Eloi ha treballat en informàtica des de primer de BUP, junt amb altres companys de curs i assessorat per un professor de l'Escola Municipal de Torelló. Cada projecte li ha costat 6 mesos de feina, però assegura que ho ha fet tot ell sol, guiat pels llibres i poca cosa més. Normalment ja ho portes pensat des de fa molt temps. Vull dir, són coses que a mi em passa, moltes vegades m'ho corregeixen a classe. Allò que estàs pensant i jo, de cop se te corregeix això i mira, t'ho apuntes, jo a casa mira si anar fent així. I aquest actualment, amb vistes a l'any que ve, Eloi prepara un ordinador encara més important, amb color, so, que faci jocs que sigui fàcilment programable. L'esquema per... El que vam fer servir la idea dels robots. Què era el teu pare, el rellotger?